Què hi feien dues pistoles emparades al damunt d'una paret? Ja, va lligat amb el problema de la tinença d'armes. Tenir armes, al segle XVII no hi havia ningú que... Ja, hi havia ordres dient que la gent millor que no en tingués, sobretot que no tinguessin armes curtes, aquí no fabricaven a punta pala, i dius, escolta, i per què aquí fabriquen a tort i dret aquest tipus d'armes si resulta que les... Doncs molt fàcil, perquè aquí l'autoritat del rei és limitada. Aquí, el paraigües del monestir, diuen no, això és una activitat pròpia nostra i per tant, mercat d'un altre tipus. Però en tot cas, ells diuen no, pedrenyals més petits, de 4 pams no es poden fabricar. Aquí en trobareu de 3. Què? Que et baralles? Que et baralles amb el monedero? L'Arnulf va començar al claustre, va construir una muralla al voltant del monestir. A Ripoll hi ha dues, una que embolcalla el monestir i l'altra el nucli històric, que són dos carrers més cap allà, tampoc no va massa lluny. Va conèixer després. Per tant, aquell segle, el que enriqueix el monestir va ser l'escriptori. Van portar llibres de tot arreu, no només manuscrits religiosos, però hi havia moltíssims i conservats poquets. Per tant, què fa l'abat Oliva a l'any 1000? Un personatge clau, la història del territori, com a gran patriarca de la cristianitat i com a gran pacifista, ell recupera de seguida quan es fa que Ripoll es va reconstruir aquí i com a gran pacifista, però jo crec també que per això va fer pujar les dues torres que heu vist, els dos campanars, això queda consagrat en el 1032. Els segles XI i XII són segles d'esplendor del castell. Com a comptes de... No sentir ni veure ningú. Passo.
explicaré la història d'alguns objectes que per mi són molt propers i em semblen molt especials. Jo també per explicar una mica el canvi de societat que estem visquent i que nosaltres en som persones. Són maquíssims. Jo els trobo preciosos, fins al punt que a Ripoll hi ha un joier que ell mateix fa joies i s'ha inspirat en els collars per fer tota una col·lecció de joies. Sí. A més, és una cosa curiosa, perquè jo sempre no podria fer una cosa així. El segon és que el fet de no tenir temps també fa que no tingui paciència. I si no et surt a la primera, és l'ànima del museu. Jo, sense ell, no crec que puguis mai entendre aquest museu, de fet, entre I l'altre dia em deia s'ha de reconèixer que sense ell, un dels que estem al museu haguéssim après a estimar-lo tant com ens l'estimem i haguéssim tirat endavant. Per tant, és un element Val, gràcies. Adéu. De fet, hi ha un decret reial que prohibeix anar a fer tir al plat determinats dies de la setmana. Perquè es trobava que hi havia tal vici que la gent anava tot el poble a fer tir al plat i van dir, bueno, escolta, sí, però no tots els dies. Controlem-ho perquè la cosa se'n va venir. Van néixer juntes, són les més antigues que tenim en tot el món. Però els col·leccionistes... És tot un món això, també s'ho callen. Oficialment ja deus. Això no vol dir que algun dia en sortirà un joc, però clar, aquestes són de les més antigues i en queden pocs. També són uns objectes molt difícils de conservar, perquè hi ha... Estem preguntant si el seguro, com està encarregada, ja és seguro. Aquesta és pot enrere i hi ha algunes que eren cap enrere. Veus com et diu que ahí se tira. Sí, bueno, pero primero tienes que cargarlas y entonces cuando